també de la situació de les residències que se n'ha parlat avui en el Consell de Govern. Anem en directe, Maria Antònia Serra, bon dia. Què han dit exactament? Bon dia. La portaveu del govern, Pilar Costa, ha parlat sobretot de la situació a la residència Bellentorn de Sóller. Ha dit que ja la situació que s'hi viu és realment complexa i que el govern ha decidit intervenir davant dels problemes que tenia la direcció del centre per substituir els treballadors contagiats. Hem demanat a Costa si creu que el govern hauria de fer autocrítica davant aquests casos i ha dit que sí, que autocrítica tota i que amb les xifres a la mà és evident que algunes coses s'haurien pogut fer millor. Vist que ha estat totalment desbordada pel número elevat de positius que ha tingut la residència i que a més necessita de professionals extra i de suport logístic per donar atenció en aquests positius i aïllats positius, que una bona part saben vostès que estan hospitalitzats. I com estava previst, el Consell de Govern també ha aprovat designar Francesc Antic com a nou president de l'Autoritat Portuària de Balears. Costa ha defensat aquest nomenament i ha dit que Antic és una persona solvent amb majúscules per ocupar aquest càrrec. També el Consell de Govern ha aprovat un decret que per primera vegada regula el carnet que ha d'acreditar la condició de famílies monoparentals i famílies monoparentals nombroses, aquelles formades per un adult i més d'un menor. Totes les persones interessades en obtenir aquest carnet el podran sol·licitar a partir del 20 d'octubre en els Consells Insulars. Era una de les reivindicacions de l'Associació de les Famílies Monoparentals, que una persona amb dos fills, una persona adulta amb dos fills, pogués ser classificada de família nombrosa a la nostra comunitat autònoma, perquè ells consideraven que era assimilable a dos adults amb tres fills.